He estat derrotat. Encara estàs conscient? Sí que ets fort. Saps? La profecia s'ha complert. Ha estat una gran lluita. Sí, és veritat. Mentider. Tenies força de sobres. Mai vaig tenir cap oportunitat. Ni tan sols se li pot dir una batalla. Quina profecia de pacotilla. Ets massa fort. Saitama.